Bona tarda, benvinguts a l'Enjoc. Comencem aquí 5 hores de directe. Amb les retransmissions d'hoquei i d'handbol i tota l'actualitat esportiva del cap de setmana. Esport Girona ha destituït l'Eric Surís. Què ha passat? L'Enjoc us pot avançar que ara mateix el principal candidat per ser el nou entrenador de les gironines és Alfred Julve. Compte Julià, li ha regalat a Del Río, gol! Podem saludar el Sergio, campió d'Europa, ex de l'Espanyol. Sergio, com estàs? Bona tarda. Dos autèntics jugadorassos, en Pablo Álvarez i en Raúl Marín, doncs avui protagonistes en aquest Barça 3, Reus 3. Parlem amb la golejadora de la final, Mariona Serraïma. Mariona, bona tarda, felicitats. Hola. Bona tarda. Ha passat el que no s'havia vist mai o nosaltres no recordem en el món de l'esport. És l'escàndol i el robatori més gran que ha patit el CNB al llarg de la seva història. Continua Cati, ara s'hi obre cap a l'extrem, busca la jugada, gol! Quina gran definició! Gerard, sempre m'ha fet molta il·lusió fer una miqueta d'Isabel Gemio. Recordes el sorpresa, sorpresa? Santi Triguero, sí, com estàs? Bona tarda. Hombre. Hola, bona tarda. Ja hi som tots, ja hi som tots. En joc. I jugues